El club de futbol Ascó ha patit aquesta setmana el robatori de cable de coure que servia per il·luminar el camp de futbol. El coure és un element molt valorat degut a la seva fàcil extracció i el seu alt preu al mercat de segona mà. Aquesta setmana han robat 250 metres de cable de coure de l'estadi de futbol. Els cables servien per donar energia als focus de les torres, les quals estan situades a les cantonades del camp. El dimarts al matí es va donar l'alerta dels fets. Bueno, pues des de la brigada es va detectar que hi havia unes arquetes obertes, que hi havia uns cables tallats i doncs vam activar tot el mecanisme, no? Se va veure que s'havia sostret estos cables, el cablejat general de la il·luminació de les torres d'aquí de l'estadi i bueno, doncs vam avisar a Mossos perquè vinguessin, van estar aquí, s'ho van estar mirant i ara mateix doncs estan iniciant la investigació. Es creu que van ser un grup de persones i no un sol individu. Van entrar al camp saltant la tanca, ja que no suposa una gran dificultat, i van robar coses fàcils de transportar, com el cable de coure o una pistola per ensofatar. Encara que es va alertar el dimarts, es calcula que els fets van passar el cap de setmana. No, no s'ha tocat maquinària, únicament, bueno, sembla ser doncs, que devia estar ja algo controlat, que els que ho han fet, no? Perquè han vingut, han sostret el cable, que és, entenem que per lo que anaven directament a buscar i ja està. Aquest no és el primer cas de robatori de cable de coure a Ascó. El setembre passat, un grup de 3 individus va intentar robar coure a la central nuclear. Els implicats van ser detinguts i van passar a disposició judicial. Des de l'alcaldia asseguren que milloraran la seguretat de l'estadi, igual que la resta d'infraestructures del poble, que encara no tenen vigilància.